Bona tarda. Terrassa s'ha convertit en la capital del taxà durant tot aquest cap de setmana. La Rambla d'Ègara ha estat el centre neuràlgic de la fira Denim Shop Art, on s'han concentrat les diferents marques i botigues. La pluja no ha aigualit les jornades. Enrere queda la segona edició d'una fira que revitalitza el comerç de la ciutat. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. Aquest dissabte s'ha fet una nova batuda de porc senglar al Parc Agroforestal. La densitat d'aquesta espècie és molt elevada, fins al punt que s'estan acostant molt al sòl urbà. El Terrassa Futbol Club ha perdut aquest diumenge 3-1 al Camp de la Muntanyesa. Aquest dissabte, a més, ha mort l'exporter de l'equip agarenc, Andreu Capó, a l'edat de 71 anys. El Festival TNT ha omplert Terrassa de les novetats en arts escèniques. S'han pogut veure 25 espectacles en 55 representacions, 16 de les quals de rigorosa estrena. Terrassa ha viscut el Denim Shop Art durant el cap de setmana. Davant la bona acollida que va tenir la iniciativa en la primera edició, aquest any el públic s'ha multiplicat. La pluja ha fet acte de presència en algun moment puntual, però el temps ha aguantat durant la major part de les jornades. Terrassa s'ha convertit en la capital del taxà durant tot aquest cap de setmana. La Rambla d'Ègara ha estat el centre neuràlgic de la fira Denim Shop Art, on s'han concentrat les diferents marques i botigues. La pluja ha fet acte de presència en algun moment puntual, però el temps ha aguantat durant la major part de les jornades. Davant la bona acollida que va tenir la iniciativa en la darrera edició, aquest any el públic s'ha multiplicat. A banda dels texans i les 25 botigues a peu de carrer, autobusos adaptats per a l'ocasió, activitats infantils, campionats, demostracions i una oferta gastronòmica als baixos del mercat. Els comerciants han coincidit en destacar l'increment d'afluència de públic. Bé, bé, tot i el mal temps, que al principi semblava que pintava la cosa malament, la veritat és que bé, perquè hi ha molta gent, més que l'any passat, i les ventes acompanyen, vull dir que de moment contents. És el segon any que venim, avui ha vingut moltíssima gent, nosaltres hem vingut amb molts texans molt preparats per vendre, bueno, jo crec que hi ha molta gent de fora, perquè ens hem trobat molta gent que no és de Terrassa, que això és bo per la ciutat i és bo per la fira en si. Una miqueta de tot, no? Com a totes les fires últimament, molta gent passeja, no, això no es pot impedir, però sí, molta gent ve a comprar, perquè sap que hi ha bones ofertes. Per la seva banda, els consumidors han agraït la iniciativa i desitgen poder fer més edicions d'una fira d'aquestes característiques. Bien, muy lindo. Sí, me encanta. Yo vengo casi siempre. Jo he vingut aquesta tarda per primer cop, però l'any passat sí que vaig venir i he repetit perquè em va agradar molt. I ara just estem començant. Es deixa enrere la segona edició d'una fira que revitalitza el comerç de la ciutat. I també tenim la valoració, la reacció que fa des de Terrassa Centre la seva màxima responsable, Maria Costa, sobre aquesta segona edició del Denim Shop Art. La sensació és de més gent, ho diu tothom, i bé, això només passejant es veia. El diumenge al matí va ser molt bo en quant a les vendes, o sigui, venia una gent més calmada. A les diferents franges horàries passen també diferents tipus de gent. N'hi ha que han vengut més, n'hi ha que doncs, el seu primer, el primera vegada no és comparatiu, però a tots els que jo he preguntat les vendes han estat bé. Canviem de tema. La nova batuda de porc senglar al Parc Agroforestal va acabar amb la mort de 4 exemplars, tot femelles. Uns 40 caçadors van participar aquest dissabte en l'operatiu que de forma periòdica es du a terme per tal de reduir-ne la població de porc senglar. Es van senyalitzar els camins per avisar del perill. Ja fa temps que la sobrepoblació de porcs senglars a algunes zones forestals de Terrassa és un problema. Per aquest motiu, aquest dissabte al matí s'ha fet una batuda al Parc Agroforestal per reduir-ne la població. Prop de 40 caçadors amb llicència de la Generalitat, juntament amb el cos d'agents rurals i la policia municipal i els Mossos d'Esquadra, han format el dispositiu. L'Ajuntament ha senyalitzat tots els camins a la zona per avisar del perill. La densitat d'aquesta espècie és molt elevada, fins al punt que s'estan acostant molt al sòl urbà i les queixes dels veïns s'han incrementat en els darrers mesos. A nivell de pagesos, perquè malmeten les collites, com a nivell inclús d'excursionistes que es creuen amb ells pels camins, la densitat que tenim és molt elevada i convé regular-los. No tenen un depredador natural, aleshores l'únic mètode que tenim actualment conegut és la batuda o els aguaits nocturns.
Els experts adverteixen dels perills i llancen un missatge a la població per no fer més gran la problemàtica. Si veieu porcs senglars que s'acosten a la ciutat, no els hi doneu de menjar, perquè aleshores els acostumarem i cada cop els tindrem més al nostre territori. Truqueu a la policia i ja farem, muntarem algun efectiu per fer-los fora. La Generalitat va autoritzar l'any 2013 l'Ajuntament perquè pugui fer batudes puntuals diurnes amb armes de foc. El passat divendres, l'Avant va celebrar a l'hotel Don Cándido el seu tradicional sopar solidari en benefici d'aquelles persones que conviuen amb una malaltia neurològica i els seus cuidadors. Durant aquest any s'han atès 1.013 persones i s'han ajudat econòmicament 105 famílies a fer front a les diferents teràpies i serveis que ofereixen les 5 seus de l'entitat repartides entre Terrassa, Sabadell, Sant Cugat, Rubí i Castellar del Vallès. La missió de l'Avant és millorar el dia a dia de les persones amb Alzheimer, Parkinson, ictus, esclerosi múltiple, tumors cerebrals i altres malalties neurològiques. També té com a finalitat millorar la qualitat de vida dels seus familiars i cuidadors. Durant la vetllada també es va posar a prova la memòria dels assistents intentant activar-la. Actualment, l'Avant Terrassa es troba al centre cívic Avalí Estranger, gràcies a un acord amb l'Ajuntament de Terrassa. I marxem ara cap al barri de la Maurina. El casal de la gent gran de la Maurina, situat al carrer de Núria, està d'aniversari. En concret, celebra 16 anys de vida. Per tal de celebrar l'aniversari, aquest diumenge s'ha fet un dinar de germanor seguit d'un ball de final de festa. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha assistit a aquest acte de celebració del 16è aniversari del casal de gent gran de la Maurina. Aquí el podem veure amb aquestes imatges, acompanyat de la presidenta de l'esmentat casal. El futbol local està de dol. L'exporter del Terrassa Futbol Club, Andreu Capó, moria aquest dissabte a l'edat de 71 anys. Capó va defensar la porteria terrassista durant 7 temporades i va assolir amb l'equip l'ascens a segona divisió la temporada 1974-75. De fet, es va convertir en una icona del Terrassa d'aquella època daurada, de la dècada dels anys 70. Després va fitxar pel Reus Deportiu, on va jugar també 7 temporades, assolint l'ascens a segona divisió B la temporada 1981-82 i també de l'Igualada. Els seus dos fills, Andreu i Raül, també van jugar amb el primer equip del Terrassa Futbol Club. La cerimònia fúnebre per la mort de Capó s'ha fet aquest matí al cementiri municipal. I doncs precisament aquest diumenge, abans de començar el partit que jugava al Terrassa al camp de la Muntanyesa, es va guardar un respectuós minut de silenci en record per Capó. El partit es va jugar i malauradament va acabar amb derrota pels interessos del Terrassa 3-1. El Terrassa Futbol Club ha perdut aquest diumenge 3-1 al camp de la Muntanyesa, escenari any rere any poc propici per als interessos agarencs. A més, el balanç d'aquesta temporada dels de David Pirri fora de casa és d'una victòria i 3 derrotes. Primers minuts d'intercanvi en una i altra porteria fins que en els 20 els de Nou Barris han sorprès amb l'1-0. Els jugadors del Terrassa es queden quiets i fins i tot atenent un jugador local estirat a terra i d'això n'ha tret partit la Muntanyesa per marcar mitjançant Toni Pérez. Els agarencs han pogut equilibrar el partit abans del descans, però s'han trobat amb un inspirat Tato a la porteria. Primer traient una mà miraculosa en un cop de cap d'Eric i en el córner posterior Aaron Bueno ha rematat fluix. El segon temps ha començat amb una badada defensiva dels locals que Òscar no ha aprofitat. En el minut 60 ha arribat el 2-0. L'àrbitre assenyala penal d'Uri Serra sobre Joshua i Uri enganya Barragán. El Terrassa, però, ha retallat distàncies 2 minuts després quan Aaron ha rematat al fons de la porteria una centrada de Marc Vilajosana. El 2-1 ha esperonat els de Pirri, que han pogut empatar en accions de Vilajosana en un xut de Carles Güell, en un cop de cap d'Uri Serra i també en una jugada individual de Chele. A poc a poc, la Muntanyesa s'ha anat traient la pressió de sobre i ha arribat la sentència. La defensa del Terrassa ha volgut treure la pilota des del darrere, però Dani Sánchez ha aprofitat l'error de Barragán per fer el tercer. Una acció que el tècnic del Terrassa no ha recriminat a ningú. Nosotros no, donde tenemos que analizar somos nosotros y mejorar estas cosas, pero sabemos que en campos como estos la estrategia es importante y ahí por ahí nos han metido. Y luego el tercer gol, pues bueno, es lo que hacemos, eso puede ocurrir. Puede ocurrir, los hemos intentado por lo menos 20 veces salir desde atrás
y solo nos han cortado una. El resto hemos creado superioridad y hemos generado peligro. Bueno, que lo sigan intentando, si no, el que no lo intente no va a jugar, lo tengo claro. Sí, sí, el que no lo haga no va a jugar, lo tengo clarísimo. Desè a la classificació amb 10 punts, el Terrassa rep diumenge al Cerdanyola. L'Estadi Olímpic va ser l'escenari aquest divendres a la tarda de la presentació de les noves equipacions del primer equip del Terrassa Futbol Club, el Terrassa Futbol Club 1906 i també del futbol base. L'acte va consistir en la presentació de la nova equipació Nike. Durant el breu acte, els nens i els pares i mares del futbol base van tenir l'oportunitat de veure per primera vegada les noves equipacions Nike que des d'aquesta temporada vesteix el Terrassa Futbol Club. Les noves equipacions van ser les protagonistes d'aquesta presentació, però també els jugadors, ja que integrants de la primera plantilla del Terrassa, del filial, el Terrassa 1906, i de diferents categories del futbol base, es van reunir per primera vegada per posar amb les noves equipacions. L'acte va comptar amb la col·laboració de Benito Sports, la botiga oficial del Terrassa Futbol Club. Segona jornada de la divisió d'honor d'hoquei sobre herba. El club Egara no tenia pietat del Taburiente, el qual golejava per un clar i contundent 9-0, mentre que l'Atlètic guanyava el Tenis Santander per 3-6. Després de l'empat a la primera jornada al camp del Complutense, el club Egara ha aconseguit aquest diumenge la primera victòria a la Lliga. Ha estat un triomf incontestable dels de Patricio Quinan, que han golejat 9-0 al Taburiente. Els ratllats ja han encarrilat el partit en el primer quart. Pep Romeu, de penal córner, ha fet el primer als 7 minuts. Dos més tard ha estat Xavi Aguilar, qui ha superat el porter Cristian García. El mateix jugador repetiria aprofitant un refús de la pilota al travesser en un xut de penal de Romeu. Després d'un segon quart, on els agarencs han baixat el ritme de joc sense veure's cap gol, els altres 6 han arribat en el tercer quart període. Nani Menjivar i Claudi Quera per partida doble, el tercer d'Aguilar en el seu compte particular, y al darrer de Guillem Fustagueras han elevat el marcador fins al 9-0. Buscábamos eso, darnos un poco el impulso positivo. Creo que, bueno, no sé si alguna vez hemos hecho tantos goles, sí, con la portería cero, era uno de los objetivos. Creo que estamos en buen camino. Los equipos grandes, cuando tienen que machacar, hay que machacar. Y nosotros hasta el día de hoy no estábamos a esa altura. La Gara ocupa la tercera posició amb 4 punts, a 2 del Real Club d'Apolo i de l'Atlètic, que han guanyat fins ara els dos partits. Els barcelonins han superat 3-0 al júnior, mentre que els de Roger Pallarols s'han imposat al camp del tenis al Santander per 3-6. En categoria femenina, el Club Deportiu Terrassa sumava la primera victòria davant del Taburiente pel resultat de 3-1. Les noies de les Pedritxes han capgirat el 0-1 amb gols de Marta Bosque, Clara Icart i Laura Bruguera. També ha sumat el primer triomf de la temporada a la Lliga el Club Egara, que ha derrotat a domicili el tenis. El Club Deportiu Terrassa ha sumat la primera victòria a la Lliga en el seu retorn a la divisió d'honor. Els 3 primers punts han arribat a la segona jornada. El conjunt de les Pedritxes s'ha imposat per 3-1 al Taburiente, remuntant el gol inicial de les Canàries. L'equip de Ferran Díaz, però, no s'ha ensorrat amb el 0-1 i Marta Bosque ha completat una bona jugada col·lectiva del seu equip per igualar de nou el partit al final del primer quart. Les agarenques han merescut marxar al descans amb avantatge, però no han estat encertades ni en el penal ni en les accions individuals. El triomf s'ha començat a encarrilar a partir del tercer quart. En una jugada assajada en el llançament de penal, Clara Icart ha fet el 2-1 als 4 minuts. I abans de finalitzar aquest període, Laura Bruguera ha fet pujar el tercer del Terrassa. En el darrer període, les vermelles s'han sabut defensar bé i han tingut opcions fins i tot d'ampliar el seu avantatge. Bé, hem començat nervioses, era el primer partit a casa. Sempre tornar a jugar a casa és complicat. Les nenes, bueno, tenien molta il·lusió i ganes i, clar, això a vegades passa factura dels nervis. I el minut primer, quasi els primers 2 minuts, ja ens han fotut el gol. Però bueno, hòstia, hem tingut, elles, les nostres nenes han tingut un esperit lluitador fins al final i han capgirat el resultat. Després ha sigut un partidàs, vull dir, no ens han xutat cap vegada més a porteria i hem tingut moltes ocasions per intentar fotre més gols, però bueno, 3-1, estem supercontents. El Club Egara també ha sumat la primera victòria a la Lliga en derrotar a domicili el tenis per 0-2. El festival TNT Terrassa Noves Tendències ha omplert aquest cap de setmana a la ciutat de les novetats en arts escèniques. S'han pogut veure 25 espectacles en 55 representacions.
16 dels quals de rigorosa estrena. Alguns d'ells gratuïts s'han pogut veure en 10 sales i en 5 espais públics com ara el Raval de Montserrat o la Plaça Vella. Terrassa ha acollit un any més el festival TNT, el certamen més important dedicat a les noves tendències de les arts escèniques. S'han pogut veure 25 espectacles en 55 representacions, 16 dels quals de rigorosa estrena. Alguns d'ells gratuïts, en 10 sales i en 5 espais públics, com el Raval de Montserrat o la Plaça Vella. D'aquests muntatges, 14 han estat coproduccions amb el Centre d'Arts Escèniques, que, a més, ha escollit una dotzena de propostes de les 500 que ha rebut per participar en el festival, que aquest any ha arribat amb l'etiqueta de Més TNT que mai. Més TNT que mai i més TNT per tothom que mai, no? I sempre és intentar arribar al màxim a tot tipus de públic. O sigui, trencar d'una vegada i per totes aquests mites de que són coses difícils d'entendre a nivell dramatúrgic o críptic o només per uns sectors o només per joves, en absolut, en absolut. Una família balla, Habràs de ir a la guerra que empieza hoy, Cosas que se olvidan fácilmente, Entre tazas, Susurrando los caballos o Monotafi han estat algunes de les obres destacades. El públic, doncs, ha pogut gaudir com mai d'aquesta 8a edició. Home, és una ocasió perfecta per poder disfrutar del teatre, el teatre al carrer i el trencament com ha acabat el show aquest que hem muntat aquí. Bueno, jo ho trobo interessant, l'únic que, clar, aquesta performance, per exemple, tampoc no és que l'entengui molt, però bueno, bé. Hi ha varietat i després, doncs, hi ha per escollir i després que t'agradis una altra cosa. Em sembla molt bé. Tot el que estigui, que hi hagi gent, que hi hagi moviment, que hi hagi cultura, està sempre molt bé. D'aquesta manera s'acaben 4 dies d'activitat intensa a Terrassa, una ciutat que ha gaudit un any més de les últimes novetats pel que fa al món de les arts escèniques. La Fira del Dibuix creix en nombre d'artistes, participants i en públic. Enguany, la major implicació de l'Ajuntament, assumint alguns costos de logística, ha permès reduir els preus de la inscripció i això ha fet augmentar el nombre de participants un 50% en relació a l'any passat. Un cop més, la Plaça Vella ha estat escenari de la Fira del Dibuix, tot un clàssic per aquestes dates que enguany ha arribat a la seva 37a edició. La major implicació de l'Ajuntament, assumint alguns costos de logística, ha permès reduir els preus de la inscripció i això ha fet augmentar el nombre de participants un 50% més respecte a l'any passat. Estem donant la volta a una fira que el perill era que es anés esllanguint per la situació molt difícil del mercat de l'art en aquests moments, que encara no s'ha recuperat de la crisi, i el bon símptoma és aquest, no? Un augment important de participació d'artistes i pel que es veu a hores d'ara, doncs, també de públic que ve a mirar i esperem que comprar. En total, una 60a d'artistes, 38 no socis i 22 socis vinguts d'arreu de Catalunya. Una gran diversitat, diríem, tant de tècniques com també de preus, i això és un reflex també de que hi ha des d'artistes professionals fins a d'altres amateurs que tenen el dibuix i la pintura com un hobby. A l'espera de concretar-se els detalls de l'edició de l'any que ve, els organitzadors han fet un balanç positiu de la d'aquest diumenge. Els castellers de Terrassa han celebrat els seus 35 anys aquest cap de setmana amb una actuació a la Plaça Nova, escenari gens habitual per les exhibicions castelleres. Per la celebració, la colla de Blau Turquesa ha convidat els Pallagos del Conflent, els castellers de Badalona i els castellers de Caldes de Montbui. Els castellers han descarregat un 7 de 7, un 5 de 7, un 3 de 7 aixecat per sota i un pilar de 5. Els Pallagos del Conflent han descarregat un 3 de 6, un 4 de 6 i un 3 de 6 amb l'agulla. Els castellers de Badalona, un 4 de 7, un 3 de 7 i un 5 de 6 i els castellers de Caldes de Montbui han fet un 3 de 7, un 3 de 7 amb agulla carregat i dos intents de 4 de 7. A la tarda, els castellers de Terrassa han continuat la celebració amb habaneres, monòlegs i xaranga. La cosa ha anat de bitxos, de bèsties. El bitxo del Torrent Mitxer ha celebrat 30 anys i ho ha fet amb la companyia d'altres bèsties de foc. La colla de cultura popular tradicional catalana va néixer al barri del Poblenou el 1985
I des d'aleshores ha tingut tres figures. Més de 30 bèsties del Vallès i el Maresme han acompanyat el bitxo. La colla del bitxo del Torrent Mitjer ha celebrat aquest dissabte el seu 30è aniversari amb una gran festa a la plaça de Can Roca. La colla de cultura popular tradicional catalana va néixer al barri del Poble Nou el 1985 i des d'aleshores ha tingut tres figures. Més de 30 bèsties del Vallès i el Maresme han acompanyat el bitxo en un dia que serà especialment recordat per tots els membres de la colla. La secció infantil, estrenada el passat mes de juny, també ha tingut el seu moment de protagonisme. Són el futur d'una colla que gaudeix d'un bon estat de salut. Hem passat per totes les èpoques que totes les colles passen. Hem tingut moments molt bons, altres una mica més fluixos, però ens hem de quedar amb cara, estem en un gran moment. Penso que han sigut 30 anys que hem après molt, que hem crescut molt dins de la colla, que hem conegut molta gent i que tota la valoració que podem fer és positiva. Actualment, per poder fer una mobilització d'aquestes característiques, necessitem tindre una colla forta i amb una salut de ferro. I amb moltes ganes de participar i de tirar endavant i de moure la gent. L'acte més institucional s'ha produït al migdia amb la presència de l'alcalde Jordi Ballart, els regidors Amadeu Aguado i Jordi Flores, el director general de Cultura Popular de la Generalitat, Lluís Puig, i el president de l'Agrupació de Bestiari Festiu i Popular de Catalunya, Sete Udina. Ballart ha felicitat la colla per la feina que fan en el seu dia a dia. El plat fort de la jornada ha estat a la nit, després del correfoc, quan les bèsties de foc convidades han encerclat el bitxo amb un espectacle de màgia i foc. Doncs amb els bitxos marxem. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin, poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i també per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda. A reveure.